Té la paraula en nom del grup parlamentari Junts per Catalunya el senyor Xavier Quinquillà. Gràcies, president, conselleres, conseller, diputades, diputats. Agraïm la moció en el seu conjunt pel que suposa situar en un espai d'importància dins del que és el tot de l'escola, el tot educatiu, aquest espai educatiu no lectiu, com ha explicat la diputada Niubó, suposa, en primer lloc, iniciar un necessari reconeixement d'aquest caràcter educatiu d'unes activitats de lleure d'extraescolars del propi servei de menjador i la seva vinculació amb el sistema educatiu, entenent, com bé ha dit, que és una eina de cohesió i de desenvolupament integral. I en aquest sentit compartim que cal desenvolupar un marc d'ordenació de les activitats complementàries en el seu conjunt, que s'incardinin dintre de la pròpia escola en el seu conjunt, formant part també del projecte educatiu de centre, que garanteixin la qualitat, però també assegurant el dret al seu accés. I en aquest sentit compartim que hi ha un tema fonamental que són els recursos, calen més recursos, ho compartim i en aquest sentit també des d'aquesta corresponsabilitat amb altres agents, especialment de l'àmbit local, que garanteixin aquest accés, però sí dir-li que ens abstindrem en el punt 4 perquè justament aquesta responsabilitat que compartim no la podem assumir en aquests moments per raons òbvies perquè suposa un compromís pressupostari que no podem adquirir. En tot cas, sí voldria destacar la voluntat constructiva de la moció des de la voluntat de seguir millorant el nostre sistema educatiu, una eina de país fruit d'un ampli consens social, un consens també que s'expressa avui aquí en aquest Parlament i que vull agrair a tots els grups parlamentaris que el fan possible, també al grup proposant, amb qui, malgrat profundes diferències, també som capaços plegats de renunciar a fer partidisme de curta volada per preservar en aquest cas un pilar bàsic de cohesió i progrés com és el model d'escola catalana. I ho dic en contraposició a la irresponsabilitat i la demagògia dels que fan bandera permanent i partidista, començant ja per l'esmena proposada barrejant peres i pomes amb aquestes macedònies absolutament infumables als quals tenen vostès tan acostumats, fent guerra de llengües, aixecant sospites, ahir acusant els cos d'inspectors poc més de comissaris polítics, posant permanentment en dubte el sistema i la professionalitat dels docents i un cop més faltant el respecte a una consellera. Fent-ho, a més, amb una bandera de la igualtat que no compartim. Igualtat com a sinònim d'homogeneïtat, d'uniformitat, perquè és aquí, efectivament, on vostès se senten còmodes, en la igualtat i la uniformitat. Una nació, un himne, una bandera, una llengua, la igualtat entesa justament com a contrari de diversitat, un concepte d'igualtat amb el qual pretenen justificar repressió, presons i exili contra aquells que pensen diferent. Vostès estan per la igualtat, nosaltres per l'equitat, que significa garantir oportunitats per a tothom acceptant la diversitat no com un problema, sinó com una oportunitat de creixement personal i col·lectiu. Perquè som un espai divers, som un país divers i perquè volem una escola plural, oberta al món, intercultural, plurilingüe, un espai de llibertat que desenvolupi pensament crític, talent i que sigui generador d'oportunitats per a tothom. Un espai de cohesió i de consens, un consens en el qual ens hi tornem a trobar avui aquí, reivindicant i posant en valor, en aquest cas, l'espai educatiu no lectiu com una peça important del nostre model educatiu, de la nostra escola, insisteixo, de la nostra escola, l'escola de totes i tots. Gràcies, diputat.